Bueno, doncs avui hem assistit a un ple extraordinari al mes d'abril i això suposa que ha sigut per aprovar aquestes ordenances. Jo no he tingut a les dues ordenances perquè no les trobo gaire bé. Bueno, els pícnics a la platja que tinguem que demanar una autorització per fer un pícnic, doncs, bueno, per Sant Joan nosaltres aquí al poble molta gent va a la platja i no demana cap autorització, no ho trobo bé. Bueno, també el Calasoques o el Calavea, bueno, han sigut diversos punts que no estàvem gaire d'acord, però bueno, com ens surten igual les ordenances. I l'altra ordenança, doncs, bueno, ha sigut, jo esperava que per lo de les caravanes, amb el seu dia, que vàrem tindre una reunió de portaveus, que faríem unes ordenances específiques per les caravanes, ja ens hem trobat que hi ha, bueno, hi ha diverses mesures dintre d'aquesta ordenança. I per mi el més important d'aquest ple ha sigut les subvencions que es faran, que és el teixit empresarial, que és, bueno, i els emprenedors, les targetes moneders, el plan ocupacional, l'energia energètica, o sigui, són diversos punts que de veritat això sí que necessitava el municipi i la seva gent. I per nosaltres és tot. Gràcies.